L'Espai Infantil La Peixera és un servei municipal adreçat a infants de 3 a 12 anys i a les seves famílies. La finalitat d'aquest projecte bàsicament és assolir hàbits, treballar a nivell educatiu, acompanyar les famílies i els infants perquè aquests estiguin integrats a la societat i no perdem de vista el seu temps de lleure. El perfil de famílies que tenim són el 90% d'origen marroquí o subsaharià i tenim actualment 78 infants inscrits en el servei. També treballem amb infants amb necessitats educatives especials i la majoria de famílies o una gran part de les famílies té relació amb serveis socials.